En el cor de la Serra d'Espadà està Aín, un xicotet municipi de la Plana Baixa. Avui coneixem el seu poble, la bellesa que trobem només arribar-hi i també descobrim un emprenedor d'ací que acaba d'obrir una bodega. Aín significa ulls en àrab, es refereix a manantials, a sorgiments d'aigua, i de fet Aín és característic perquè té un muntó de fonts i fontetes per la muntanya. I la veritat és que és un poble molt tranquil, excepte en festes, clar, que se ompli de gent, entonces n'hi ha molta jarana. I ara mateix estem en el carrer d'enmig, Aín, un dels més singulars, no?, d'aquest municipi. Sí, és un dels més singulars perquè és dels més antics que n'hi ha en el poble, que és de l'origen dels musulmans, i se veu que perquè és tot molt estretet i les façanes són molt altes, que fan molta sombra i canalitza molt bé l'aire fresquet en estiu. Originalment moltes façanes estaven pintades de blau i després se va pintar de blanc, però se va conservar el marc de les finestres i de les ventanes. També dient que el blavet protegia dels mals esperits i tot això. El blavet se pot veure des de Turquia per tot el Mediterrani fins ací, que segur que era un color que era tradicional dels pobles del Mediterrani. Pense que els pobles tenen molta vida que donar encara i és el que tratem de fer un poquet. Tratem de donar-li això a través d'arreglar els bancals, a través de cultivar més coses, tratar de donar-li alternatives a les gens joves perquè puguen treballar amb nosaltres. La idea, Vicent, és combatre el despoblament. Sí, això és el perill que tenim en els pobles xicotets, que és el despoblament. I és que, clar, està clar que un poble xicotet com és Aín no té els serveis, ni té les indústries, ni té les coses que pot oferir una ciutat. Encara que té unes altres coses. Els xiquets van tranquil·lament pel carrer, estan jugant tranquil·lament i no n'hi ha cap problema. Tens un parc natural a la volta de l'esquina, no sé, a menys de 2 minuts de casa pots entrar ja en un bosc, per exemple. Això és algo que no té preu. També n'hi ha gent així que ha començat a fer els seus propis negocis. Un xic del poble ha muntat una bodega que està començat a funcionar. Va ser una tarda molt llarga, no s'acabava. Aín ha sigut un poble vinícola des de fa molt de temps, però a petita escala, no? A una escala molt xicoteta, que els abuelos feien vi per casa i coses aquestes. Soc el primer que s'ha tirat a la piscina per un projecte així i per tratar d'emprendre un bon projecte dintre d'un municipi tan xicotet, i és el que busquem, que la gent vinga a conèixer-nos i sàpiga els productes que podem fer a Aín, que són productes de primera qualitat i tot ecològic. Perdona'm si em ric, però és que em fas molta gràcia, lligar no és el teu. Em sap molt de greu, prefereixo que em passis la birra, que em tiris la canya, no em diguis